Molt bona vesprada, benvinguts i benvingudes a una nova edició d'esta sèrie de programes que estem fent des d'ací, des del Teatre Serrano de Gandia, amb motiu del 50 aniversari de l'última promoció de l'Institut Laboral de Gandia, l'Institut de l'Ausias Marc. Estem commemorant esta efemèride de fa mig segle, simplement per tractar d'imaginar-nos com va ser aquelles promocions i també com han canviat els temps. És un exercici, evidentment, d'imaginar el que fem, però amb l'ajuda dels testimonis i els convidats que ens acompanyen rere setmana. Avui és el quart programa. El tema que avui anem a tractar és la vida de l'alumne, amb tot el que això suposa. I per a parlar d'este assumpte hem convidat a Vicent Moscardó. Hola, Vicent. Hola, Vicent és mestre jubilat. Sí. I no sé si recordo molt d'aquella època. Sí, evidentment, clar que recordem aquella època. L'època de l'institut ens va marcar molt a tots els que en aquell temps farem aquell tipus d'estudis, no? Tenim també amb nosaltres a Fernando Sendra. Ell és agent d'assegurances, també jubilat. Hola, Fernando, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Quan el van comentar de vindre a este programa, no sé si t'ha costat molt fer memòria. Pues no, perquè jo què sé, nosaltres som una promoció que hem estat sempre unida i ens reunim prou sovint i entonces obtenim prou assumit. Pep Martí s'ha dedicat a ser professor de física i química. Hola, Pep, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I un poc també imagina que recordant vells temps en aquelles promocions. Vas acabar sent professor de física i química per aquella època o va vindre després la decisió? No, bueno, jo vaig estudiar químiques i després d'estudiar químiques pues, el primer que vaig ir va ser una indústria de pintures i bueno, em vaig tirar de cap a la indústria de pintures, vaig estar 2 anys, vaig tindre l'ocasió d'entrar en l'ensenyament i me'n vaig passar a l'ensenyament i d'ahí ja després aprovar oposicions i bueno, ja tota la trajectòria ja després com a professor. Ho hem remarcat molt en els programes anteriors, en aquest batxillerat laboral sobretot es feien moltes hores de pràctica, molt de taller, i no sé si això va marcar també la vida laboral després del nostre següent convidat, Enrique Orihuel. Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Enrique Orihuel ha sigut químic, empresari... Continua sent químic. Efectivament. Això no se jubila mai ningú. Va marcar molt aquella època? Home, evidentment, tenia en compte, jo vaig entrar en l'institut en 9 anys i vaig ser en 17. Són uns anys, jo trobo, molt definitoris en la vida d'una persona, no? Entres un xiquet i eixes un adult, no? I, evidentment, a banda de tota la part, diguem, formativa, doncs la part vital també és molt important. Ahir, a més, en aquella època no és com ara, que n'hi havia res socials, internet. En aquella època n'hi havia Passeig de Gandia i els numerosos cines que n'hi havia i tenies els grups d'amics on estaves estudiant tota la vida. Doncs és clar que el marca moltíssim. El tema que tractem avui és la vida de l'alumne. Per a obrir boca, podríem parlar de com era el dia a dia dels alumnes. No sé, qui comença, per exemple? Sí, mira, la vida del dia a dia d'un alumne de poble, perquè en certa manera en els anys a mitat dels anys 60 l'institut experimenta un creixement important d'alumnat i sobretot d'alumnat que venia dels pobles. De quin poble eres, Vicent? Jo sóc de Xeresa, el mateix que aquesta senyora. I aleshores, doncs, aquest creixement va ser important, no? Perquè a part d'una muntonada de gent, tant dels diferents pobles de la comarca de la Safor, com de comarques colindants, no? O sigui, de la subcomarca de la Valldigna ja venia gent, inclús en cursos anteriors als nostres, però s'incrementa més encara en la nostra promoció. I en la nostra promoció inclús venia gent tant de la Vall d'Albaida com gent dels poblets, és a dir, no m'hi és la comarca ara,
De la Ribera, de Deni i companyia. La Marina. La Marina, Marina Alta, correcte. Esta gent, al igual que la resta de gent que venien de diferents pobles, es suposava un esforç enorme. Cada un es tenia que traslladar a Gandia, pues bé, a través dels autobusos que en aquest moment hi havia, si no en cada poble, en molts pobles, i també pues, la gent que venia d'altres comarques es desplaçava o en el trenet d'Enia Gandia o inclús en el de els que baixaven inclús d'Almoines o això també, o de Potries i tal, en el trenet del Coll. Aleshores, pues, era un dia a dia dur, les jornades eren llargues. Les jornades eren llargues, t'alçaves de bon matí, tu tenies que agafar l'autobús i no només portaves un... com porten avui, a voltes les xiquetes queixen que porten una motxilla molt gran. Nosaltres en portàvem dos, els que venien de poble. En una portàvem el menjar i en l'altra portàvem els llibres. El menjar, pues, el menjar passaves tot el sant dia en l'institut. Mosar, dinar i berenar. I els dies que tocava els famosos tallers, pues, aquests dies que acabaves més tard, tornaves a casa per la vesprà, a les 7 i pico de la vesprà, tenies que començar a fer deures i no acabaves, evidentment, sopaves i seguies després fent deures hasta altes hores de matí, perquè la cabassa de deures que portàvem era immensa. Era un dia a dia dur, i a l'hivern encara seria més dur, perquè en aquella època feia molt més fred que ara, i a Guarda, pues, si pillàvem una època en la que pues, igual es tirava 15 dies plovent, pues, bueno, ja damunt del pes que portaves, el paraigües i les botes, pues, bueno, pues, arribaves a l'institut banyat i tenies que passar-te tot el dia banyat. Fernando, jo no sé si tens aquest record també d'aquesta època. El teu dia a dia era com era? Era el mateix poble, el mateix autobús, era tot igual. Quan dèieu que vos passeu matí, de quina hora estem parlant? Doncs nosaltres ens alçàvem a les 7, agarrar l'autobús a les 8, 7:30, agarrar l'autobús a les 8, arribàvem a Gandia a les 8:30 i pujàvem des d'allà a l'estació fins a l'institut. Jo també posaria la part de l'hora del menjar. Dinàvem, en un principi anàvem a dinar ahir al Parador Faller, que estava enfront de l'institut. Allà vam estar un parell d'anys que ens va cremar allò, no? I després ja teníem que dinar, o bé al Plaça d'Escolaments, o al carrer, o al Paseo, o allà en l'institut. Això va ser molt pesat, això em va marcar a mi molt també. Tindré que dinar pel mig del carrer. Però era el que n'hi havia. Després ja, en els últims anys, ens van acondicionar el taller de forja, van llevar-lo de forja i allí ens van posar unes tauletes i allí ja teníem algo, un lloc per nosaltres per poder disfrutar una miqueta. I teníem hasta inclús bar, teníem allí, veníem, els de sèptim i sexe veníem Coca-Cola és mentira, llimonades la gandiense, de salsa parrilla, de llima i de taronja, i llepolies. I ja era un poc més tractable, ja era més social. Vam estar molts anys patint pel carrer. Pep, com era el teu dia a dia? Bueno, pues el dia a dia ja ha explicat el company, no? Més o menys com era. Vull dir, jo l'única diferència dia seria quasi alguna coseta, com per exemple, jo recordo que els dibuixos, com era dibuix tècnic i que costava molt, resulta que en classe intentaves pues, que el professor el corregira, les coses que feies a llapis i tal, però després te n'anaves a lo millor el diumenge per la vesprà i el diumenge per la vesprà el posaves en el paper i en el paper i ser claret que no s'escampava la tinta, no? Entonces aleshores ho passàvem a tinta xina, no? Per acabar, perquè allò era molt laboriós i necessitaves molt de temps i tal. Bueno, i després la cosa jo que també incidiria era en el tema del transport. Ells anaven en autobús, però nosaltres anàvem en bicicleta.
D'on venia... Jo venia d'Almoines, però jo conec a gent que inclús de Vilallonga han aplegat a vindre a Gandia a l'institut en la bicicleta. Clar, el problema seria la tornada en horari d'hivern, no? Si acabem bueno, tard. Sí, i si diem, jo m'imagino que iríem sobre les 6 una cosa, ja fent-se fosquet, o potser portaríem les nostres llums en la bici i cap a casa. I bé, deixàvem la bici en una espècie de corredor que hi havia darrere dels tallers de fusta i de forja, i allí baix d'una espècie d'uralita deixàvem les bicicletes allí, mos obria la porta el conserge Leopoldo, el senyor Leopoldo, i la senyora Maria, que era la seva dona, que vivia allà a l'institut, i mos obrien la porteta tant per a deixar la bicicleta com per a dur-mola, no? I bé, i algunes vegades, bueno, si plovia o feia molt de fred, com diia Moscardó, pues, aleshores pues, agarraves l'autobús, però rarament. I algunes vegades el tren. Fica el tren, fins al 69 que va desaparèixer, aleshores precisament coincidís en l'últim any meu de l'institut. Pues, algunes vegades l'agarràvem inclús ahir el passeig, feia una pareta a les 6 i mitja o les 7 de l'esprat, recordo jo, i te'n podies anar a casa. Enrique? Home, jo la meva experiència és molt diferent perquè quan vivia en Gandia doncs totes aquestes aventures no les tenia, no? El dia a dia era prou paregut a lo que és avui en dia, doncs eixia de casa i arribava, a vegades tenia que creuar en el tren parat enmig del passeig perquè si no arribava tard, entonces pujava per un costat i eixia per l'altre, en el risc de que arrencara en aquest moment i anar-me a Almoines o Vilallonga. I després pues, ja el dic, és que no tinc aquesta experiència que han tingut ell, perquè dinava òbviament en casa, dinava a més en un dels professors, en mon pare. És el que anava a dir, perquè s'ha parlat molt en aquests programes de ton pare. Sí. Era tindre l'institut per partida doble, no? Sí, bueno, ho vaig escriure en un article que vaig fer, de que d'alguna manera la meva relació amb l'institut ve de molt abans d'entrar en l'institut, perquè òbviament pues, en ma casa en aquella època pues, era molt normal que vinguera algun dels professors, Rausell, Moragues, Merí, jo ja quasi els coneixia, no? Entonces és una qüestió un poc complicat de compaginar, no? El ser al mateix temps fill i alumne, però jo trobo que el van portar prou bé dins de lo que cap, no? I ja el dic, la vida era prou pareguda a lo que és qualsevol estudiant avui en dia, que no té que fer eixa gimcana cada dia que feu vosaltres. Sí que me'n recordo de lo que dius tu del menjador que es va instal·lar en Forja, que quan jo estava en sèptim sí que venia amb Coca-Cola, eh? Crec que era Pepsi-Cola, concretament. Probablement es va començar en la llimonà i després es va complicar un poc per traure diners pel viatge de fi de curs. Això es feia entre l'últim trimestre de sext i els dos primers de sèptim, perquè era el que abarcava cada curs. Sí. I nosaltres, jo m'encarregava del bar i venia el de la Gandiense, allí a la porta de l'institut, i quan arribava allí, ja s'entra baixa que està el de la llimonera. Sí. Anava i li comprava les llimoneres. Jo sé que nosaltres gastàvem la llimonà. La llimonà. En els programes anteriors... Sí, no, jo anava a dir-te també que el migdia, que seria entre una i mitja i tres, que començaves les classes de la vesprà, mos donava test de menjar i de jugar algun partit de futbol també, és a dir, que aprofitàvem per a jugar a futbol. Jo perquè... I el dia que tenies algun examen i no te l'havies preparat molt bé, doncs aprofitaves per a pegar-te l'últim repàs. Per a aprofitar. Parlaves dels partits de futbol, del descans, però és que l'esport ha estat molt present en els programes anteriors, contínuament s'ha parlat d'aquesta incentivació que hi havia dins de l'institut, no? per a practicar esport. Sí, bueno, el deport base va ser el bàsquet, conforme el dia anterior, bueno, en el programa anterior van comentar ja, però allí, aleshores, en les classes d'educació física, pues fem la nostra educació física, els nostres exercicis que don Moisés Amores mos feia, no?
i tal, però sempre al final sempre ens donava balonets, uns a bàsquet, altres a balonmà, altres a balondino, en fi, i jugàvem i acabàvem la classe, no, acabant en fent jugant a algun joc d'estos. Mm-hmm. Sí. Ho està molt establit, sí, perdona. Jo crec que el deport que més jugava a més dia, no sé si... Futbol. A futbol no, i a pilota. Jugava molt. Sí. El frontó i el raspall. Utilitzàvem la pista de bàsquet. La pista de bàsquet per jugar raspall, i pues, i tota la frontera, tota la frontera on està en el l'antic taller de mecànica, bueno, que lo que era el passillo que arribàvem al. Sí, sí, sí. Allí utilitzàvem per jugar a frontó. Sí. Sí, però jo crec que el moment central de l'esport allí en l'institut era quan venia Santo Tomàs d'Aquino. Quan venia Santo Tomàs d'Aquino... Feien les competicions. Que era, sí, aleshores hi havia competicions. Els primers cursos, a lo millor, el primer, segon i tercer, don Moisés ens ensenyava a jugar a balontiro, que era una espècie de coordinació, un poquet en el baló i tal. I després, a partir de quart, ja és quan estaves o jugant en bàsquet, o jugant a balomà, o jugant a futbol, no? I aleshores fent campionats allí, entre quart, quin, sext i sèptim, a estos tres esports, no? I fins que uno de tots, no? Pues guanyava guanyava algun trofeu i tal. Però l'educació física estava arreglada ja des del programa educatiu, o era un programa que... No, sí que estava arreglada. És veritat que don Moisés li ficava molta imaginació. Mm-hmm. Jo recordo també que en una època van fer salto d'altura i es va fer en tot l'equip, en les colxonetes i tal, i ahí estaven tots. No, però fent, a més, o sigui, nosaltres... Era molt complet. I seria la tècnica anterior, en el cas de salto d'altura, imagina't. I fora de l'institut també ha fet llançament de bola i de... De jabalina, no? De jabalina, sí. No, que anava a comentar, no, sí, que fem esport, no, mos duia el salto d'altura, mos el feia en el pati de l'escola. Posava un escolxonet allí i tal. Però el bot de llargària, no? I el llançament de jabalina i tal, mos duia a la platja, a la punta de la platja. Anem a la marina, no? Anem allí i, clar, la jabalina, per exemple, no tenien jabalina reglamentària, era una canya índia, i tiràvem un, bueno, jo a lo millor tirava 30 metres, de fet, una anècdota és que mos va portar, mos vam anar a València a fer una competició. Sí, a fer competició, jocs provincials, i allí vam estar en el camp que n'hi ha allí en la universitat, no? I vam jugar a tres esports, o vam fer jabalina, vam fer un 4%, no? Mm-hmm. Tres modalitats diferents de l'atletisme, 4%, no? I teníem una figura en el nostre grup, en el nostre grup tenia que era un tal Estrugo, que feia triple salto. Allò en aquella època era impensable, a més era un autodidacta, vull dir, ell mateix se ho preparava i tal. I va fer... I no hi havia YouTube en aquella època. Bé, no? Per a formar-se. Era molt bé. I bueno, i s'aprofitava perquè a lo millor uno que feia una sèrie de 4%, pues feia el llançament de jabalina, no? Per exemple. Un altre que feia una altra sèrie, pues feia el triple salto, no? En fi, que aprofitàvem el viatge, no, per fer uns quants d'esport. Ell era molt competitiu, jo el recordo també cronometrant. Sí, sí. Veu que volia tindre gent de l'institut que poguera competir en totes les disciplines. En el meu curs n'hi havia un company, José Ramón Ortuño, que no sap com tenia una habilitat per al salt d'altura totalment... un estil totalment vertical, lliure, sí. ho feia molt raro. Però anava pujant l'altura i allà que anava Ortuño, i ell estava entusiasmat, dic, a veure si ha descobert-se, si pensaria que havia descobert un gran atleta. No? I el que avui coneguem per activitats extraescolars, en teníeu allí? Per exemple, excursions? Excursions, sí. Evidentment... Acompanyats per els mestres, per els professors, sí. Però sempre tenim alguna així, per almenys... Al llarg, per almenys... Del batxiller. La nostra última promoció, que jo recorde, pues,
A banda de fer alguna excursioneta per la... Per la Safor. Per la Safor, recordo una, per exemple, que anàrem a la Safor, en Don José Camarena, i també venia José Pedro Caner, José Pedro. Que aprofitant... Vam arribar a un punt que hi havia com una espècie de cascada, i clar, pues, aprofitant, pues, bueno, anem a practicar la trigonometria per a calcular l'altura de la cascada, la pesca i tal. En fi, fèrem també en el tecnòleg, l'últim tecnòleg, don Joaquín, fèrem una eixida també per a veure la fàbrica de lo que és avui la Vital. Uh-huh. Sí, era la Vital, la fàbrica de la Vital, avui en dia desapareguda, pues, allí pues, vam fer també una eixida. I en quinta van per una a Sagunt. Sí, sí, sí. El procés de publicació de la versió del ferro. Sí, vam anar a Altos Hornos. A Sagunt, a los Altos Hornos. Altos Hornos de Sagunt i també a veure el sistema blowing i slumming, que es deia allò en cultura industrial. I faltava la línia engelat. La línia, com eixien les barres de ferro fundit i tot això, que eixes barres després anaven aplanant-les. I bueno, en fi, vull dir que eixes eixides les fem. No sols mos quedarem només així en la comunitat, sinó que al llarg... Bueno, en fèrem una de més en Don José Raussell, la fèrem a com es diu, al Peñó d'Ifac, i no sé si va ser la mateixa... Vam anar a les Salines. Crec que vam anar a les Salines. És que no sé si va ser la mateixa, que vam pujar i estar inclús al Penyal d'Ifac i tal. Sí, però encara estava obert el túnel. Sí, sí, sí. No sé si està obert. Crec que està tancat ara, el túnel, no? No ho sé, però nosaltres sí que vam arribar a passar a l'altra part. A mi m'han dit que avui en dia això està prohibit, sí. Passar a l'altra part ja. I no sé si vam arribar també a Benidorm, no recorde. No, don José Camarena, per exemple, era una persona que tenia molt d'interès en mostrar-nos el medi, no? I ens portava a fer algunes excursions. Jo recordo, per exemple, pues, anar per exemple, a Alacant, al castell de Santa Bàrbara, no? I tal, o per exemple, portar-nos un dia a dir, mira, el dilluns agarreu el menjar, la coixinera de menjar, no? I ens vegem a les 8 del matí a l'Alcoiana. Entonces l'autobús, jo per exemple, jo no vaig entrar en anava. Sí. Al final vam anar fins a Beniarrés, en Beniarrés vam baixar tots, fa dual, baixeu. Vam baixar i dic, bueno, i es comencem a baixar perquè el pantà, no? Perquè l'embalse de Beniarrés. I quan pleguem allà, dic, ja tornarem. Tornarem, no vam tornar. Vam vindre hasta la reprima, bueno, hasta Villalonga, vam vindre a peu. I per el camí, pues, l'home t'explicava coses, on hi havia fòssils, en fi, que era un home que es preocupava molt perquè la gent disquira de les aules, no? I està aquí en contacte, no, en el medi. M'ha agradat el detall que comentava Vicent de que fins i tot se feien exercicis de trigonometria, o sigui, sí, era aprofitar i ser coherents també, perquè si hi havia molta pràctica en aquelles assignatures, pues, també l'excursió era una pràctica més, no? Era formativa. Sí, no, quasi totes les excursions tenien alguna finalitat. Mm. Jo recordo que en el meu curs vam anar a Alacant, vam anar a Múrcia, vam visitar la fàbrica d'alumini, que crec que encara existeix en Alacant, i en Múrcia no me'n recordo ara el que vam veure. El que sí que me'n recordo és que en aquells dies s'estrenava la pel·lícula, la famosa pel·lícula Helga, El misteri de la vida, no sé si vos en recordeu, i ahir que vam anar tots a veure Helga en Múrcia, això se me va quedar gravat. Bueno, clar, te pilla una edat, no?, que al final del batxiller ja eres un adolescent, ja, i que clar, te vas fijant en les xiques, no? I una de les coses que fèiem, per exemple, era, només acabem de dinar, el ratet que mos quedava, almenys fins a les 3,
quan ja estàvem en sec, sèptim, era sentar-nos allà als banquets de la plaça i veure les xavales sí, com anaven passant. Sí. I al final ja m'ho coneixíem unes quantes, no? Sí, però, en fi. Això m'està dient Doriwell, en el viatge fin de curs, quan vam arribar, vam anar a Itàlia nosaltres, l'última promoció vam anar a Itàlia. Però aquest viatge també era formatiu? O aquest ja era un poc més de convoi de fi de festa, no? Això és com l'entenem un dia també, no? Era el premi d'haver acabat el batxillerat. No, però formatiu al fi del cap també era. Sí, era formatiu, era formatiu, era... Però igual té, el que anaves a contar l'altre res era la formació, no? Quan vam arribar a Carcassona, anàvem d'albergue en albergue. Quan vam arribar a Carcassona, el primer que vam fer va ser deixar les maletes allí, baixar a l'anar del poble, a veure quina pel·lícula veien. Sí. I feien I Dios crea la mujer. I Brigitte Bardot, tots a veure la pel·lícula. En França, així fem el nodo, així es feia el nodo. En França no fan nodo, fan un reportatge polític. S'acaba i en fan un altre, un reportatge turístic d'una part de França. So, quan s'acaba, descanso i després anava a la pel·lícula. I a les 11 tenim que estar en l'albergue. O sigui, vam veure el títol de la pel·lícula i vam imaginar que ens paràvem a l'albergue. Això és la pel·lícula de Dios que era la mujer. I hi havia molta restricció. Recordo la setmana passada que parlàvem així precisament en este programa del control religiós i polític que hi havia per l'època en la que estaven, per exemple, per a aquestes excursions hi havia indicacions clares de... Per així, no? Jo no les recordo. Pues, jo contaré una anècdota de Gènova. En Gènova vam estar passant per allí a veure que érem espanyols, ens diuen espanyoles, pistoles, ens venien les pistoles. Cocaïna, marihuana... Estàvem sí, en el que s'anomenava el Mercat Negre de Gènova, que vosaltres això del Mercat Negre de Gènova, pues, què serà això? No res, era un carrer estret i tal, on hi havia 50.000 paraetes i llocs on venien de tot, i te s'acostava algú i venia això, pistoles, cocaïna, marihuana, tal, i vosaltres assustats, evidentment, era la primera vegada que eixien pràcticament de tot país. Bueno, jo recordo que també nosaltres en el meu curs, en la promoció del 71, vam anar a Itàlia, vam anar en tendes de campanya, no n'hi havia diners per més, i el que teníem de guia era don Josep Camarena, i la veritat és que de restriccions, jo trobo que al contrari, diria, demà mos anem a les 8, esteu així o vos quedareu en terra. Amb altres mos tancàvem a l'albergue, eh? No, no quedàvem fora. Entonces, aquest és el record que jo tinc. La impressió que m'he endut jo en aquests programes, en el que vos he pogut conèixer i per a aquestes cadires pues, ha passat molta gent, és que sou unes promocions molt unides. Jo no sé si és una unió que s'ha provocat a partir de l'efemèride de 50 anys de l'última promoció i d'este convoi que heu unit tots junts, o és cert que d'allí, diguem, que vaig ser més unit del que és habitual aquestes promocions? La veritat és que... La gent del poble ens coneixien tots, vull dir, hi havia tanta gent de diferents pobles, i clar, hi eren tants anys, eren set anys els que compartíem, que clar, per exemple, Enrique és de dos promocions abans que la nostra, ell serà almenys quatre promocions davant de la nostra, nosaltres vam ser l'última promoció, però fins i tot amb aquestes promocions, doncs clar, coneixies, no? I aquesta coneixença s'ha mantingut en el temps. La nostra promoció, per exemple, sé que altres promocions també ho fan, però la nostra promoció no ha deixat mai de veure-nos dos vegades a l'any. Durant dos vegades a l'any... O sigui, no esperàveu ni una efemèride d'un aniversari de l'any? No, està marcat. És que resulta que ens reunim per Nadal i per Pasqua. Però uns tenien vacacions, no podien vindre, els altres se n'anaven de vacacions, i al final van quedar que el divendres després de Reis, sopar, i el dissabte després de Sant Vicent, paella. Ja està. Entonces, aquestes fetges són fixes. La nostra no és tan germànica, però també ens hem reunit en una continuïtat molt gran.
En la nostra estava una persona que va faltar fa un any, que és Carles Fornés, que era un poc el que estava sempre organitzant sopars, almorzars, i bueno, ara que ha faltat ja, pues la veritat és que han continuat. Han continuat perquè sempre... I és lo que dius és veritat. Després, quan es va acabar el laboral, em dona la impressió de que eixa cohesió en els cursos va desaparèixer. Almenys és la impressió que jo tinc. I sí que existia aquest companyerisme, aquesta camaraderia entre tots els, el que deia Vicent, els sales de poble dins de l'institut, estàvem tots de poble units. I al mateix temps feia que els de Gandia s'acoplaren a nosaltres, no nosaltres els de Gandia, sinó era al revés. Jo crec que era al revés. I després la convivència en els tallers, jo trobo que també era molt important. No era sentar-te en el banc i estar escoltant la classe i no parlar amb el del costat. En el taller estaves 3 hores i anaves xerrant en uno, en l'altre, comentant, i el donava, era un espai de convivència molt bo. És que no eren 3 hores, és que estàvem tot el dia junts, pràcticament. Sí. Tu t'adones que entràvem a les 9, no?, i estàvem fins a les 7 de la vesprà, junts, vull dir que totes les assignatures, les mateixes assignatures fem tots, vull dir que no te canviaves de classe ni d'aula ni res, estaves a dir, passaves moltes hores junts. Aleshores nosaltres, per exemple, el nostre grup, jo penso que des del mateix any que vam acabar l'últim any de fer sèptim, ens vam reunir ja de paella i ja pràcticament dos o tres sempre ens han convocat, sobretot sobre el mes de maig aproximadament, el dia que més bé ens venia en general a tots, i fent una convocatòria l'ha fet doble. La feien una a les 10 del matí perquè el que volguera almorzar ja almorzava, començaven a almorzar. En el bar Las Vegas, allà proper de l'institut que estava, no? I després ja la convocatòria a 1:30, 2, de veure-mos, normalment anàvem molt, bueno, vam anar moltíssims anys al Parpelló, a la Droga, a dinar, a fer-nos la paelleta, no? Així que passaven, hi ha gent que passava tot el dia. Ha sigut una tradició de totes les promocions. N'hi ha que tenir en compte que hi ha gent que venia de lluny, no? Per exemple, la gent del Gemesí de Tavernes, potser vivia per València, bueno, no? En el meu curs van vindre en sext o en quint alumnes de Valldoxó, que jo no sé com van acabar així, crec que eren 4 o 5, i vivien en una espècie de en una casa particular o una pensió. O sigui que n'hi havia gent que jo no sé què pintaven així, però es veu que havien començat en el seu poble i com no continuava el superior es van vindre cap a Gandia. Està clar que o era per la modalitat, perquè per nosaltres vam tindre companys que se'm va haver d'anar al País Basc a fer una especialitat que si no estava. Ja. Està clar que els temps han canviat molt, que l'oci de fa mig segle no és el mateix que tenien avui, però sempre m'ha donat la impressió de que des del batxillerat laboral hi ha una intensa vida cultural. No sé si a banda de promoure el propi institut també la participaven en ella els alumnes. Què en penseu? Sembla que hi havia pues sí, algun per part del senyor Climent fomentava el tema de la poesia i tal. També hi havia altres inquietuds de tipus musical. És que hi ha algun grupet de música en l'institut. També sembla que hi havia un club que, bueno, de la Beatlemania, i bueno, pues tot això, jo, la veritat és que nosaltres, és de poble, d'aquest tema ens vam enterar poc, perquè, clar, nosaltres, una volta a finalitzar les classes així, teníem que anar cap a casa sí o sí, perquè sabien el que ens quedava de deure per fer, i en fi, i com deia ell, moltes vegades, aquests dibuixos tècnics, pues bueno, en l'època que plovia, la llum s'apagava i potser tenies que acabar el dibuixet en la llumeta de Siris, no? I era complicat allò, era complicat. I en fi, no sé... Sí que es feia alguna coseta, per exemple, es feia alguna cosa de teatre, no? I alguna cosa d'algunes novel·les, inclús, no? Representades en el Saló d'Actes de l'Institut,
i tal, bueno... Una conferència també es feia. Sí, sí. La setmana o el dia de la ciència estava tan bé que alguns professors donaven conferències sobre temes de la seva especialitat o que havien treballat. I el que tu fas referència és el que fem també els alumnes d'últim curs per treure diners, que feien com sessions de xina de varietés que incluïen música i xistes i coses d'aquest estil. El que està clar és que no sé com serien, evidentment estem en la part final d'un règim, no sé quina promoció cultural més enllà de la estricta que marcaven els temps hi havia des de les institucions, i em dona la impressió això de que el batxillerat laboral era un poc l'avantguarda cultural també dels temps que estàvem a punt d'arribar, no? En realitat és així, no? I lo que és, a mi em resulta prou incomprensible és quan veig notícies de l'estil dels informes PISA i el nivell de comprensió lectora i comprensió matemàtica, com en aquella època, sense mitjans materials, teníem un nivell que, bueno, que no té res que veure amb el que passa avui en dia. Sí. Seria un fenomen a estudiar. S'ho dona compte que entrem en 9-10 anys a l'institut previ fer un examen d'ingrés, que tenies que superar-lo. Preparar aquest examen d'ingrés suposava, en l'escola de primària, estar preparant pràcticament tot un any aquest examen d'ingrés, que no era gens fàcil. Evidentment, res té a veure, sí que és d'avui en dia que tenen 10 anys, en l'època nostra. En l'època nostra, en primària, pues sabíem de tot, ja des de fer divisions en decimals, regla de 3, interès simple, composta, 10 anys. Evidentment, pues, hi havia coses que te les ensenyaves perquè sí, no? Vull dir, però que avui en dia, potser n'hi ha xiquets que estan en secundària i el teorema de Pitàgores no el toquen per res, i dius, com és possible això, quan nosaltres això ho sabíem, i sabíem totes les àrees de tot preparant. Jo crec que quan vaig anar a segon, vam començar a fer reixes quadrades, i dic, però si això ja m'han donat en xeresa. Claro. Jo no m'explicava tampoc com anaven tampoc. I en grups de 45-50, sí, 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 que avui en dia seren impensables. Sí, sin embargo, li tren una rentabilitat brutal. Sí, però era entre altres coses, per lo que algun company d'abans comentava, és a dir, eixe interès que n'hi havia. Estava clar que els nostres pares ens havien donat aquesta possibilitat. Ahir tens aquesta possibilitat, per què no facis el mateix que jo? Perquè la gran majoria d'alumnes que vingueren dels pobles, els pares es dedicaven a l'agricultura. Mon pare era un jornaler de tota la vida, i com algun company dia abans, mon pare també en dia allí, entraven allí i se diu, estes són les meves ferramentes, si no vols tindre les mateixes, pues, i tenies 10 anys i tenies que decidir. A mi em sorprèn, jo avui en dia estic preocupat perquè la meva filla, quan acaben d'Aimús primària, pues haurà d'anar a un altre centre en 12 anys i ho veig com una cosa traumàtica. En 10 anys, en l'eternitat, que són 2 anys en aquestes èpoques, jo no sé si a vosaltres vos va marcar molt aquest primer curs, així, per exemple, del poble. Home, marcar... Tenien evidentment que anar els majors, igual que després, quan venien els de darrere, ens diuen, cuideu el meu xic, acompanyeu el meu xic fins a l'institut. O sigui, que anàvem sempre els majors, anàvem tot el grup, és que de l'autobús. Als 10 anys, vull dir, és menut, és un crio, pràcticament, no? Sí, de l'autobús, anàvem tots. I entonces, pues, a classe. Però una vegada que complís els 14 anys, per exemple, el meu pare sempre em deia, mira, mentre vaig estragant les notes bé, el pare farà el possible perquè continuïs estudiant. En quan no t'isquem bé, au, a treballar. Imagina que... Això era el lema, crec que, en general, a tothom. No obstant, quan... per almenys la gent del poble, quan tenies... Pues, quan venia la temporada de la taronja, per exemple, pues els caps de setmana a collir taronja. Jo en 13 anys me n'anava a collir taronja i guanyava
el mateix que guanyaven les dones. Les dones guanyaven un sou, els homes un altre. Les dones guanyaven 35 pessetes, els homes en guanyaven 50. I els xiquets que anaven per dalt, per dalt dels tarongets, de Colmeret, guanyaven el mateix jornal que les dones. O sigui que, aquests caps de setmana, durant tota l'època de la taronja, ajudàvem a casa, perquè evidentment sabíem que el fet de que una família prescindira del jornal d'aquest fill, per a aquesta família era complicat i difícil. En certa manera nosaltres érem també conscients que teníem que ajudar els pares i bueno, en la mesura de les nostres possibilitats pues participàvem també en aquesta ajuda. Sí, jo vaig estar collint taronja. Tenies a ton pare, potser fent el jornal, inclús fent hores, uh-huh, si podia, en un altre lloc, uh-huh, ta mare anant a la taronja, treballant, en fi, tot aportant ingressos perquè els fills pogueren estudiar. No? I en definitiva éreu la primera generació que ja podíeu d'alguna manera, i gràcies a l'ajuda que rebíeu a casa, de poder arribar-vos. No? I vam compensar els nostres pares en la satisfacció de tindre, uh-huh, uns fills, no?, que més o menys han tingut prou sort, uh-huh, en el tema de per a moltes famílies fórem la primera generació i sent conscients que tenien, quasi éreu, ja no vaig a dir una excepció, però sí la minoria, no? Perquè en aquella època encara era la minoria els que estudiaven. Mm-hmm. Pues són testimonis que hem anat recollint avui i en els programes anteriors. Volíem imaginar com era una època, però sobretot volíem celebrar una efemèride que ens agradava, i era 50 anys després d'este batxillerat laboral de l'Ausias Marc, ja no només per aquesta generació, sinó per tot l'anterior i aquest sistema educatiu. Espero que durant aquest temps hàgiu pogut imaginar també i fins i tot recordar les vostres pròpies anècdotes. I això era almenys la nostra intenció en aquests programes que hem fet així a Telesafor, però que hem fet, recordem, gràcies a la col·laboració del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, que quan vam exposar la idea immediatament es va donar totes les facilitats, com per exemple poder ocupar este lloc espectacular com és l'escenari del Teatre Serrano de Gandia. Ens hauria agradat que fos en l'Ausias Marc, però evidentment està ara mateix d'obres de reforma i era absolutament impossible. Vicent Moscardó, Fernando Sendra, Pep Martí i Enric Orihuel, moltíssimes gràcies per haver participat en aquest programa i esperem que mai falten les paelles i els esmorzars i que continueu igual d'unis que sempre. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. I per la nostra part res més. Esperem que hàgiu disfrutat d'estos records. Seguim en Telesafor.